tal? Molt bona tarda. Antoni Flores, actual cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa dels Mossos d'Esquadra, serà el nou intendent major de la policia municipal. Flores substituirà Joan Antoni Casada, que seguirà ocupant aquest càrrec, però a la policia municipal de Sabadell. Us ho expliquem de seguida abans altres titulars al sumari. Visita institucional a l'Escola La Llar, més accessible des de principi de curs. S'ha habilitat una nova entrada ubicada a la placeta de Rosa Puig, que disposa d'un ascensor. Alba fa campanya contra la violència i busca col·laboradors. L'associació vol aprofitar les capacitats dels seus professionals combatent qualsevol violència. Un adhesiu identificarà els comerços, empreses o entitats que s'hi afegeixin. Terrassa raça per refugiats recull 6.000 euros que serviran per ajudar aquestes persones. Els diners s'han recaptat a través d'una guardiola solidària i amb la jornada de diumenge a l'Ateneu Candela. Canvis al capdavant de banda, la Policia Local de Terrassa i Sabadell. Antoni Flores, que fins ara dirigia l'àrea bàsica policial de Terrassa dels Mossos d'Esquadra, serà el nou intendent major de la Policia Municipal. Sostitueixes a Antoni Casada, que ara dirigirà la Policia Municipal de Sabadell. I és que l'Ajuntament sabadellem vol que no hi hagi cap persona investigada per la justícia amb càrrec de comandament. L'anterior cap, Josep Miquel Duran, està imputat pel cas Mercuri. Antoni Flores, actual cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa dels Mossos Esquadra, serà el nou intendent major de la policia municipal. Aquest canvi es farà efectiu a partir de l'1 de maig, quan Flores s'incorporarà a la plantilla. El nou intendent té una trajectòria professional de més de 25 anys, primer com a policia local i després com a mosso d'esquadra, cos on ha tingut diferents responsabilitats i en el que ha treballat a diferents ciutats. Des del 2010 és el cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa, que dóna servei també a Matadepera, Ullastrell, Bequerisses i Vila de Cavalls. Flores substituirà Joan Antoni Quesada, intendent major de la Policia Municipal des del 2001. Quesada, que va rebre fa uns anys la creu al mèrit policial, seguirà ocupant aquest càrrec, però a la policia municipal de Sabadell. L'Ajuntament Sabadellenc ha dit que aquesta reorganització li permet disposar d'una direcció estable de la seva policia i reafirma la voluntat del consistori que no hi hagi cap persona investigada per la justícia amb càrrec de comandament o responsabilitat. L'anterior cap, Josep Miquel Duran, està imputat pel cas Mercuri. Prop de 500 alumnes de 10 centres de secundària de Terrassa han pogut escoltar aquest matí les experiències personals i professionals de tres joves. Ha estat en una jornada d'emprenedoria organitzada per INI, una entitat formada també per joves. En Carles, l'Oriol i l'Enzo són tres joves que han compartit la seva experiència personal o professional al teatre principal davant 460 alumnes de 10 centres de secundària. És la jornada d'emprenedoria que organitza INI, una entitat sense ànim de lucre formada per un grup de joves d'entre 15 i 25 anys. En Carles Ribas té 24 anys. A l'adolescència li va venir la passió per la música i el 2009 va crear amb uns companys el grup Amélie. Malgrat l'èxit, fa un any va decidir deixar la música i ara treballa en el departament de màrqueting d'una empresa. No tingueu por a fer el que voleu fer en cada moment. A vegades la vida porta a prendre decisions que fan que estiguis aquí i de sobte te'n vagis just a l'altre costat. No? però que si un té clar què vol fer, si un no té por, ostres, crec que tot, tot es pot arribar a aconseguir. Jo he passat de, de viure el meu somni amb quatre dies girar la volta a la, no, la truita. L'Oriol López també té 24 anys. Després de suspendre dos cops batxillerat i veient que estudiar no era el seu fort, va optar amb un amic per crear una cadena de restaurants mexicà finançada a través del micromecenatge. L'Enzo va néixer nena, però sempre s'ha sentit nen. Quan s'ha fet gran, s'ha anat hormonant i operant i avui gairebé ha acabat el procés de transformació de canvi de sexe. Després de les tres experiències, el públic de les deu escoles assistents han pogut fer-los preguntes i reflexions. En aquest acte, l'objectiu d'INI és difondre l'esperit emprenedor a nivell personal, acadèmic i professional entre els joves. Des de l'octubre han fet actes a deu poblacions, entre elles Sant Cugat. Marxem ara fins a l'escola de la Llar. El centre està vivint unes reformes per poder ser més accessible. Els treballs de millora es concentren en l'habilitació de la nova entrada, ubicada ara a la placeta de Rosa Puig, en substitució de l'antic accés pel carrer de Sant Isidre. L'entrada disposa ara d'un ascensor. Aquest matí han rebut una visita institucional per veure de prop tots aquests canvis. Aquest dimarts, les autoritats municipals han pogut valorar in situ el funcionament dels nous equipaments de l'Escola Municipal La Llar, els quals van entrar en funcionament a principis d'aquest curs. Els treballs de millora en l'accessibilitat d'aquest centre d'adults es concentren en l'habilitació de la nova entrada, ubicada a la placeta de Rosa Puig en substitució de l'antic accés pel carrer de Sant Isidre. L'entrada de l'escola disposa ara d'un ascensor que dona accés a totes les plantes, equipat amb un panell exterior que servirà per il·luminar la plaça en horari nocturn tot plegat en caixa amb, un model de ciutat, que és que, que volem que Terrassa sigui una ciutat de tothom, per tothom, una ciutat que, com hem dit, en els plans i en els diferents projectes estratègics ha de ser accessible i, per tant, aquí tenim un exemple clar d'aquesta voluntat, que a més a més és una voluntat compartida amb totes les entitats que, que lluiten per aquesta accessibilitat, com és prou barreres, i una vegada més doncs, els hem de dir que aquesta lluita de les entitats és la lluita de, de tota una ciutat i aquí tenim doncs, una, una bona mostra d'això. Ara pot venir tothom que vulgui a l'escola. De fet, havia és una escola que l'edifici era de l'any 1929, no estava adaptat i i sempre havíem trobat doncs, queixes d'algú de que volia venir a l'escola i no podia venir, per tant, primerament, que ara pot venir tothom que vulgui. Però a part de tot, doncs, aquestes obres ens han permès racionalitzar espais, guanyar llum, eh, és a dir, que tot plegat l'escola doncs, ha, ha, millorat molt. Una notable proporció dels més de 800 alumnes de l'escola a la llar són persones grans o amb mobilitat reduïda. En aquest sentit, l'associació Prou Barreres ha expressat la seva satisfacció pels resultats de les reformes i jo crec que és un avanç per a l'edifici, és un avanç i és aquesta, i la, també la part de lo que és la, aquesta plaça, no? l'entrada és diferent, és una, una, una entrada que li ha donat més, més caliu, penso que és una cosa important i és una cosa bona per a la ciutat, és una imatge de ciutat i, a l'escola li dona una categoria accessible i per a tothom. També s'ha condicionat la zona de recepció del centre i la planta baixa compta ara amb uns lavabos habilitats. El cost total d'aquesta primera fase, realitzada entre el juny i el setembre de l'any passat, ha superat els 200.000 euros. Està previst que abans que acabi l'any s'inici una segona intervenció focalitzada en l'adequació de la placeta que dona accés a l'escola. L'associació Alba ha presentat una campanya contra la violència i busca col·laboradors. L'entitat vol aprofitar encara més les capacitats dels seus professionals combatint qualsevol tipus de violència i en qualsevol àmbit. Un adhesiu identificarà els comerços, empreses o entitats que s'hi afegeixin. L'associació Alba té uns 700 usuaris a l'any. La majoria presenten problemàtiques associades a les addiccions, però entre un 25 i un 30% pateixen a més algun tipus de violència. Per aprofitar l'experiència dels professionals i terapeutes, l'entitat posa en marxa una nova campanya amb els seus propis recursos per combatre la violència en totes les seves formes, física, psicològica, sexual o econòmica, i en qualsevol àmbit, familiar, laboral o escolar. Per què Alba hem fet aquesta aposta? Nosaltres aquí a Alba treballem amb un col·lectiu que ja estan immersos a, o o pateixen algun tipus de violència en el llarg del si, de, del seu tractament i per tant els nostres professionals estan tenen una àmplia experiència en tractar tant amb la persona patidora de maltractes com amb la seva família, com amb la persona maltractadora. I per això volem aprofitar les nostres capacitats. Es tractaran en horaris i espais diferenciats i sota secret professional, agressors i víctimes. S'ofereixen teràpies individuals i de grup, sessions familiars i inserció laboral i tallers de prevenció per a escoles i instituts. Es treballarà de forma coordinada amb jutjats, hospitals i cossos de seguretat. Els casos de violència de gènere, però, seran derivats a casa galèria perquè entrin en els circuits establerts i no es dupliquin serveis. L'entitat busca a més el suport i la col·laboració de comerços, empreses i entitats. Aquests adhesius identificaran tots els negocis que s'hagin sumat. Alba espera també rebre aportacions econòmiques mensuals d'empreses, realitzar accions conjuntes amb alguns establiments o que alguns serveis municipals i entitats els hi cedeixin a espais i personal puntualment. Periòdicament s'anirà informant dels suports que s'aconsegueixin a través d'una nova revista que editarà Alba. Terrassa en Comú presentarà a la Junta de Portaveus un acord per demanar fer una declaració institucional de repulsa a les declaracions fetes per l'escriptor i membre de la Real Acadèmia Espanyola, Félix de Azúa, contra l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau. L'acord també contempla demanar per escrit a la RAE l'expulsió de Fèlix de Azua com a membre de la institució perquè no pot transmetre valors predemocràtics, classistes i masclistes. L'acadèmic de la llengua va dir textualment que Ada Colau hauria d'estar servint de peixatera en comptes d'un lloc de responsabilitat perquè no té ni idea de com es porta una ciutat ni li importa. TEC recorda que Terrassa va ser declarada ciutat feminista al darrer ple municipal, per la qual cosa s'ha d'aplicar amb la seva màxima expressió i ser coherents arran del que pretenen denigrar les dones que ocupen carres electes. A la Durant tota la setmana passada s'ha passejat per diferents espais de la ciutat la Guardiola Solidària de Terrassa per Refugiats. El plat fort, però, va ser diumenge amb l'organització d'una jornada solidària a l'Ateneu Candela amb concerts i una paella popular per a 200 persones. Els responsables han fet balanç i descontant les despeses, s'han recollit 6.000 euros que s'enviaran a la ONG Lighthouse Relief, una entitat independent que treballa sobre el terreny ajudant les persones que arriben en embarcacions a les costes de Lesbos i també a les que es troben en camps de refugiats com el Didomeni. Els alumnes de Quart d'ESO es poden apropar a la Casa Bauma en aquests dies per resoldre dubtes sobre la seva formació futura. Fins al 22 d'abril, l'equipament de l'Avinguda Jaquart acull la quinzena mostra d'ensenyament. La mostra es complementa amb dos tallers sobre tècniques d'estudi i emprenedoria amb valors els propers 19 i 28 d'abril. La Casa Bauman acull fins al 22 d'abril la quinzena edició de la mostra d'ensenyament organitzada pel Servei Municipal de Joventut i Llibre Infantil. Des de la seva primera edició, el 2002, més de 10.000 persones han fet ús d'aquest recurs. Adreçada principalment a l'alumnat de Quart d'ESO, però també a grups, associacions o entitats, la mostra d'ensenyament vol facilitar la transició acadèmica posant a l'abast de la ciutadania informació sobre les diferents opcions que té per completar la seva formació. A més, proporciona assessorament personalitzat tenint en compte les seves inquietuds i motivacions. Les jornades estan pensades per acollir visites concertades, però també s'hi pot accedir de forma lliure les tardes de dimarts i dijous, quan un equip d'orientadors s'encarreguen de resoldre qualsevol dubte. La informació que s'ofereix és principalment reclada i també es pot tenir accés el material editat per les diferents universitats i escoles de formació professional, així com material específic elaborat per la pròpia Bauman Oficina Jove. A més, la mostra d'ensenyament inclou dos tallers sobre tècniques d'estudi i emprenedoria amb valors els propers 19 i 28 d'abril. El president de la comunitat musulmana de Terrassa veu amb bons ulls la proposta de la Comissió Islàmica d'Espanya de modificar les dades dels exàmens de selectivitat perquè aquest any les dades habituals cauen en plena celebració del ramadà. En una entrevista al programa del quarto de reixa de Canal Terrassa, Mustafa Benalfassi considera que la comunitat islàmica ja forma part de la societat catalana i espanyola i que no hauria de suposar cap problema respectar el mes de juny pels musulmans. El segle XXI l'islam ja no és relacionat o lligat a l'immigrant. L'islam és interior, és del país. Aquesta gent, aquest, la, la majoria, dic, la majoria eh, de, de joves són nascut aquí, són nacionalitzats. Jo mm -hmm. crec que no va, eh, aquest eh, canvi va a provocar una transgressió de una norma social. No, és una realitat d'aquest jove, d'aquests musulmans, i no és el primer país que va a fer això. Hi ha altres llocs, per exemple, i no hi ha cap problema en aquest sentit. El Cinema Catalunya torna a organitzar un any més el cicle El cinema i la mort, sota l'organització de funerària de Terrassa. Aquest cicle de cinema es va iniciar l'any 2003. Pretén ajudar a normalitzar l'acceptació i el tractament de la mort i apropar-nos a aquest tema, encara considerat culturalment un tema tabú. Les entrades són gratuïtes i cal recollir-les al mateix cinema a partir de dimecres anterior a la projecció. Precisament aquest dimarts s'ha fet la segona projecció del cicle d'enguany. El públic assistent ha pogut presenciar, en doble sessió, la pel·lícula espanyola Carmina y Amén, dirigida per Paco León. La propera setmana es projectarà Nuestro Último Verano en Escòcia i el dia 19 d'abril es tancarà el cicle amb el film La Fiesta de Despedida. Encetem els esports amb un apunt de bater polo perquè la selecció espanyola masculina amb la garen Ricard Alarcón i el també porter de la Comunitació Terrassa, Iñaki Aguilar, va derrotar ahir a Itàlia a la tercera jornada del preolímpic de Trieste. El combinat de Gavi Hernández va guanyar per 9 a 8 i dona un pas molt important per classificar-se per als quarts de final d'aquesta competició. Parlem ara de patinatge artístic perquè Laia i Aleix Bou es van proclamar campions de Catalunya de patinatge en la modalitat de figures obligatòries, competició que va plegar totes les categories i que va tenir lloc el passat cap de setmana a Mollet del Vallès. La patinadora de Clonotes i Terrassa es va alçar amb el títol en categoria juvenil després d'encapçalar la classificació amb un total de 268,80 punts. La garenca va superar en el podi Anna Ruiz de Cerdanyola i Paula Martí del Palafrugell, que van acabar en segona i tercera posició. Al seu tor, el seu germà petit, Aleix, va acabar primer en la categoria infantil masculí, en sumar 231,80 punts per davant de Miquel Casas del Club 7-10. Els germans Bou, així com altres dos patinadors més del natació, Maria Muriel i Marina Panyafiel, han assolit les puntuacions mínimes requerides per participar en el Campionat d'Espanya, que tindrà lloc a Cerdanyola els dies 22 i 23 d'abril. I en bàsquet masculí no tenim tan bones notícies. Les derrotes del club de bàsquet Sant Pere, de l'Esferic i del Natació Terrassa en una jornada per oblidar. Els de Jordi Sociats van caure amb el Bisbal Bàsquet per 70-66 i són últims a la Copa. Penúltim és el conjunt de Xavi Camacho, en perdre amb el Sarrià per 51-64, amb el Samà, perdó. I finalment els de José Valverde no van poder amb el Natació Sabadell amb un resultat final de 87 a 96. Jornada negativa pel bàsquet local, quan ja s'està encarant el tram final de la competició. A la primera catalana queden 5 jornades per acabar la fase regular i el Sant Pere Solmaní es complica la permanència després de perdre dissabte al Casal. El Samà Vilanova, un dels equips més potents del grup, es va imposar per 51 a 64 i provoca que els agarencs es mantinguin una setmana més penúltims, ocupant plaça de descens directe. El conjunt de Xavi Camacho no va fer un bon partit, sobretot en l'aspecte ofensiu, ja que sempre va tenir molts problemes per atacar la defensa visitant. Els del Garraf, en canvi, es van mostrar com un equip més complet en totes les línies i resolutiu al contracop. El descans al Sant Pere ja perdia per 10 punts, 27 a 37, un desavantatge que no va deixar de créixer a la represa. Al grup tercer de primera, l'Esfèric també va perdre el seu pavelló, tot i que la seva situació és molt més tranquil·la a la classificació i té la salvació a tocar. La podria aconseguir la propera jornada. Els de José Valverde van caure per 87 a 96 contra el segon, el club Natació Sabadell, en el derbi comarcal de la jornada. Els dos equips van oferir una exhibició des del punt de vista ofensiu, amb un espectacular Jordi Vilavella. El base va anotar 38 punts contra el seu exequip, però no va ser suficient per tombar un club natació sabadí amb un gran potencial anotador tant en el seu joc exterior com interior. L'esfèric, tot i la derrota, ocupa la novena posició. A la Copa Catalunya, derrota també del Club Natació de Terrassa la pista del Bisbal Bàsquet per 70-66, que complica una mica més les opcions de salvació del conjunt de Jordi Sociats. I en categoria femenina, cara i creu per als equips agarents. La G Terrassa segueix intractable a la fase d'ascens a la Copa Catalunya i té molt... A prop, la classificació per al play-off després de derrotar el Barça a Sant Feliuem per 67 a 56. A la primera catalana, en canvi, el Clonotació Terrassa va perdre davant un rival directe en la lluita per l'ascens Sens a Copa. El conjunt de Vicente Gómez va caure per un ajustat 52 a 55 amb el Sagrada Família Claró al pavelló del Bonaire. Les agarenques van anar a més. De més a menys, en aquest partit, portant el ritme i el control del mateix al llarg dels dos primers quarts, un aspecte que les va permetre marxar amb 7 punts d'avantatge al descans. A la represa, però, les barcelonines van fer un salt endavant en la seva faceta defensiva, incomodant un club de tassió terrassa que va veure com el triomf s'escapava en els últims 10 minuts. El conjunt de Gómez es manté segon, posició que li permetria disputar la fase d'ascens, a falta de 6 jornades per acabar la Lliga. I a la Lliga Nacional de Corbol, l'assessoria Vallparadís va donar un cop sobre la taula en derrotar el líder, el KC Barcelona, a la 18a jornada. La victòria va ser per un ajustat 29-26. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va recuperar la millor versió del seu joc davant d'un rival que s'havia mostrat molt sòlid al llarg de tota la competició. El quadre Garem va exhibir un tot moment una gran regularitat en atac tot i que els barcelonins també van deixar palès el seu encer ofensiu, arribant-se al descans amb 15 a 13. L'equilibri es va mantenir a la represa, tot i que el Barcelona es va arribar a col·locar per davant en el marcador, el Vallparadís va reaccionar molt bé i un parcial de 5 a 0 va encarrilar el triomf terrasenc. Alexis Escardívol, amb 6 punts, va ser el màxim encistellador dels locals. Aquest proper cap de setmana s'atura la Lliga, ja que arriba al torn de la Copa Catalana. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dimarts a la tarda la presentació llibre de la nena de la casa de la Bauma, de Marienca Bellostes. L'acte ha comptat amb la presència de Sílvia Alcàntara, Pep Cortés i l'autora de la novel·la, que va obtenir el Premi Fitell Rossell de novel·la 2015. L'obra gira al voltant de la Sali, una nena òrfana de mare que viu en una bauma amb el seu pare i els seus dos germans. Dues faixes feixes més avall s'aixeca la torre de Vilallonga, industrials terrassens adinerats que estiuegen en aquell nucli petit i pràcticament verge anomenat la Riareta, a pocs quilòmetres del poble de Rellinars. Allà coneix el Tito, fill d'una família burgesa amics dels Vilallonga. L'escriptora terrassenca Marienca Ballostes, autora d'aquest llibre, també va ser finalista l'any 2013 al Quart concurs de narracions curtes del Premi Josep Soler i Palet amb l'AVI i en l'edició de 2014 amb el conte Dècimes de Segons. Pep Cruz es posa a la pell d'un top model aquest proper diumenge al Teatre Alegria dins la programació del Centre de les Escèniques de Terrassa. Noel Oliver i Jordi Coromina l'acompanyen en aquesta comèdia de Sergi Pompenmaier, que dirigeix el mateix Pep Cruz, una sàtira a la superficialitat i l'obsessió pel físic de la nostra societat. A partir de l'humor, l'obra analitza i reflexiona sobre les barbaritats que, poden arribar, que podem arribar a fer-nos a nosaltres mateixos i als nostres cossos només per millorar la nostra aparença física. Tot mode, les podrà veure diumenge 10 d'abril, a les 6 de la tarda, al Teatre Alegria. El que va ser alcalde d'Ullestrell durant 12 anys, Jaume Rodó, ha mort aquest dimecres després d'una llarga malaltia a l'edat de 66 anys. Va ser l'alcalde del municipi des de 1999 fins al 2011, amb la interrupció de juny a desembre de 2007. Prèviament també havia estat regidor de l'Ajuntament d'Ullestrell des de l'any 1983, càrrec al que va renunciar el juliol de 2012, ja en la seva última etapa al consistori. Militant de Convergència Democràtica, la formació política ha emès un comunicat en el qual expressa el seu condol a la família i els amics. Convergència d'Ullastrell dementa la pèrdua d'en Jaume Rodó i Soler i destaca el seu activisme social, cultural i polític al servei del poble al llarg de tota la seva vida. La cerimònia de l'enterrament es farà aquest dijous a les 11 del matí a la parròquia Santa Maria d'Ullastrell doncs, el seguint mantenint les coses. Marxem, ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook, de Twitter i de YouTube. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que acabeu de passar una bona tarda.